Molt bé, bon dia a tots. En nom de l'Institut d'Estudis Empordanesos i del Cercle Esport us donem la benvinguda en aquesta nova jornada del Repensem l'Empordà. Un Repensem que ja ha arribat a la 6a edició. Des del 2018, de manera ininterrompuda, hem estat tractant temes d'abast comarcal de diferents sectors i diferents àmbits. Van començar amb una diagnosi i estratègies de futur sobre la comarca el 2018. El 2019 van fer un tema molt transversal tractant la cultura en general i amb àmbits molt concrets. El 2020 l'educació, un sector estratègic, també va estar damunt la taula amb ponències molt interessants i que van deixar un bon pòsit quan va acabar. El 2021 vam tractar un tema molt calent i en el qual van sortir conclusions que es van demostrar absolutament encertades, com és el de les energies renovables, amenaces i oportunitats que ens arribaven. L'any passat, a partir de la pandèmia, sabeu que tothom es va tirar al bosc, com es diu habitualment, que tothom va sortir de casa per passejar molt i el que vam fer va ser debatre com ens relacionem amb la natura i quines problemàtiques genera això. I aquest any ens hem decidit per parlar per la cultura popular. La comissió de l'Institut d'Estudis Empordanesos va creure oportú parlar-ne perquè en aquests moments tenim molt clar que la cultura, la llengua i la identitat són les armes amb les quals hem de defensar la nostra continuïtat com a país i també com a lloc de convivència entre tots plegats. Cedeixo la paraula ara a en Josep Maria Barnils Bozmediano, que és el tinent d'alcalde i vicepresident del Consell Comarcal de l'Alt Empordà, i ens donarà la benvinguda la nostra presidenta, l'Anna Maria Puig Grisenberger. Endavant quan vulgueu. A tots, benvinguts en aquesta 6a edició del Repensem l'Empordà, que enguany dediquem a debatre sobre el present i sobre el futur de la cultura popular a la nostra comarca i per extensió a la resta del país, evidentment, perquè les problemàtiques que tractarem són àmpliament esteses i comunes en tot el territori català. Dir-vos que aquesta jornada està subvencionada per la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Figueres. Precisament deixeu-me saludar primer de tot el representant d'aquest Ajuntament que m'acompanya, en Josep Maria Barnils, que és justament regidor de Cultura Popular a la ciutat. També els representants que tenim a la sala de l'Ajuntament de Peralada, l'alcalde Miquel Brugat i anterior regidor de Cultura que també havia tractat profundament aquests temes, i així mateix també la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Pedret i Marzà, la M. Delgado. I també, evidentment, saludar els representants de totes les entitats que són presents a la sala, o que han dit que serien presents a la sala. Per ordre alfabètic tenim els Amics dels Gegants de Figueres, l'Associació Empordanesa de Música Popular i Tradicional, l'Associació Cultural La Fraternal d'Espolla o Espollenca, l'Associació Els Pastorets de Figueres, els qui volem felicitar pel seu aniversari, els 100 anys que fan aquest any, per la Confraria de Campaners i Carrillonistes de Catalunya, la Coral Polifònica de Figueres, el Foment de la Sardana Pep Ventura, la Unió Escaulenca de Boadella i de les Escaules, la Passió de Sant Climent, de l'Associació de la Passió, el Patronat de la Catequística, el Pessebre Vivent de Vila-sacra i altres entitats que també van convidar i van declinar perquè no podien assistir el dia d'avui. La temàtica d'enguany, deixeu-me que ho digui, va ser proposada per aquest senyor que ens farà de moderador avui, que ho ha fet en totes les anteriors edicions, i per aquesta necessitat concreta vàrem convidar un seguit de persones a formar part del comitè organitzador, que haig d'agrair perquè realment sense ells no haguéssim pogut arribar on hem arribat avui, a la Sió Avellí, a l'Alfonso Combau, la Montserrat Mauner i a Maria Llop, i amb la col·laboració dels membres de la Junta, l'Oriol Casadevall, en Jordi Jordà, l'Alfons Martínez i en Josep Puig. Ara arriba precisament. Molts d'ells estan implicats en diferents entitats relacionades amb la difusió i la promoció del patrimoni cultural tradicional des de diferents àmbits i manifestacions, i coneixen precisament molt a fons les problemàtiques que tractarem avui. Com altres ocasions, estructurem la jornada d'avui amb una conferència inaugural que pronunciarà Lluís García Petit, que tot seguit us presentarem, i dues taules de debat formada per 4 persones que són precisament membres actius de diferents entitats i associacions que es dediquen a la cultura popular. Alguns, que han parlat amb ells, es defineixen essencialment com amants de les tradicions populars. Això és el que els defineix per davant de tot. A les que dediquen un bon nombre d'hores de la seva vida, al marge de la seva professió, per tal que evidentment que no acabin desapareixent. Amb ells analitzarem quina és la situació en què es troba aquest patrimoni, que en definitiva és el que ens està definint com a país, i quines són les amenaces que l'afecten en el present
i com aquestes amenaces poden posar en qüestió la seva pervivència futura. Si res més no, tal com les coneixem avui en aquesta situació actual. Fins i tot aquesta situació actual ha arribat a qüestionar alguna vegada aquestes manifestacions, dient que s'haurien d'ajustar uns paràmetres més actuals o fins i tot suprimir-les per trobar-se desfasades o obsoletes. Aquests són els temes que centraran el nostre repensem d'enguany, i ara el que voldria és cedir la paraula al regidor Josep Maria Bernils perquè ens presenti també. Gràcies, Anna Maria, gràcies, amigues i amics, perquè pràcticament ens coneixem pràcticament tots. Felicitar l'Institut d'Estudis Empordanesos pel Repensem, perquè jo he vingut a una altra edició i feu molt bona feina, estem a la Junta i per tant també la conec de primera mà, i el fet de dedicar a la cultura popular jo crec que és molt interessant en aquests moments que hi ha un cert trasbals amb algunes entitats, jo crec que és un moment de canvi. En aquest context, a nivell d'Ajuntament de Figueres, el nou mandat vàrem decidir incorporar específicament el nom de cultura popular en una de les àrees, una mica per posar-la en valor, no perquè no s'hagi fet res fins ara, que evidentment s'ha fet i s'ha fet molt i tant de bo continuem o puguem fer una mica més, però sí que per posar-la en valor, donar-li aquesta especificitat, adaptar-la als nous temps i d'alguna manera projectar-la i innovar-la de cares al futur. Per tant, entenc que és molt important avui, jo avui vinc a prendre nota, escoltar molt. En aquests primers mesos, una mica d'activitat a nivell de cultura popular com a Ajuntament de Figueres, el que fem és prendre el pols a la situació. De cares al 2024, una de les accions, a part de tot això d'anar intentant fer més coses, que això ja ho materialitzem, però hi ha una acció, per exemple, és l'actualització de l'inventari del patrimoni festiu. Ja el té la Generalitat, però hem de fer un banc de dades local i veure on estem, què podem fer, què no fem, què hauríem de fer. Recuperarem aquest agermanament amb Alcalá la Real, que a través del foment vam començar a parlar, ja hem parlat amb Alcalá la Real. Jo crec que és una manera d'incidir la cultura catalana a Andalusia, encara que sigui una petita pulla en allà, però hi treballarem i estem treballant i tenim ja un contacte, si no és la setmana que ve, sembla que és l'altra. I bé, tota una altra sèrie d'accions que ara evidentment no toca parlar. Repeteixo, vinc a escoltar, venim a aprendre. Jo crec que en Miquel Brugat, company alcalde de Peralada, també és un poble molt sensibilitzat en temes de cultura popular, fem coses junts. La setmana passada estàvem junts amb el tema de les pobilles, per exemple, un altre tema de cultura popular que ha anat molt a la baixa, que intentem que es pugui animar, que es pugui engrescar, però per què? Perquè l'hem d'actualitzar, l'hem de posar al dia i per tant activitats i accions i jornades com la d'avui són molt interessants per fer-ho. Gràcies. Bon dia, doncs ara permeteu-me que us presenti en Lluís Garcia Petit. Lluís Garcia és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona i té el diploma d'Estudis Avançats per la Universitat de Girona. Estem aquí, no, encara? Aquí on te'l veieu, però és especialista en ossos d'ocell i en els seus costums alimentaris. Evidentment que no l'hem portat aquí com a bioarqueòleg, perquè no és el tema que ens toca, no? Sinó perquè és director general de l'Institut del Patrimoni Cultural Immaterial, associació que treballa en l'estudi, la difusió, la conservació i la dinamització del patrimoni cultural i especialment del patrimoni immaterial, cultural immaterial. Aquesta associació és una associació compromesa amb la salvaguarda del patrimoni cultural, la diversitat cultural, el desenvolupament sostenible i els drets culturals. Ell ha treballat durant 18 anys, és així, al Centre UNESCO de Catalunya, on va ser cap del Departament de Patrimoni. El seu currículum en aquest àmbit és molt extens i aquí seria molt difícil de resumir, però sí que ha participat en diferents reunions i comissions d'experts a nivell internacional i per al que ens ocupa avui, ha assessorat i encara assessora diverses institucions públiques i privades en relació a la Convenció per a la Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial, que es va dur a terme l'any 2015, i d'altres programes de la UNESCO, entre els quals l'ENS de l'Associacionisme Cultural Català, que engloba 27 federacions, les més importants, de l'àmbit de la cultura popular i tradicional. Veieu doncs, que hem triat una persona que coneix molt bé el tema i us donem pas endavant. Molt bé, doncs moltes gràcies Anna Maria i gràcies a l'Institut d'Estudis Empordanesos per la invitació. Fa molta il·lusió estar aquí
Jo sóc de Barcelona però tinc casa a Palau-saverdera de tota la vida, la va comprar el meu pare als anys 60 i per tant he passat moltes estones aquí, en continuo passant i m'estimo molt aquesta comarca, per tant fa una il·lusió especial estar aquí avui a Figueres compartint una mica el coneixement que tenim i poder debatre una mica, venir a aprendre també, sobretot això, a compartir i a intercanviar. Anem per feina perquè tenim poca estona i anem a atacar una mica el tema. Ja sabeu segurament que en els anys, sobretot en els anys 80, s'estilava molt de parlar d'això, de pensar globalment i actuar localment. És un lema que el moviment ecologista, especialment en aquella època, va utilitzar recurrentment i jo crec que és una cosa que es pot aplicar a molts altres àmbits i que també en l'àmbit de la cultura popular l'hem d'aplicar i és una mica el que venim a fer avui aquí una mica. Curiosament, en molts àmbits, com el dels drets humans, l'ecologista mateix i en altres àmbits, hi ha hagut inicialment una suma d'iniciatives locals que han acabat donant lloc a uns instruments internacionals dedicats precisament a promoure aquests àmbits. En el cas de la cultura popular ens trobem en un cas una mica paradoxal i és que ja tenim un instrument internacional d'aquest tipus, però en canvi no li fem gaire cas. M'estic referint a la Convenció per la Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial. Ja sé que quan comencem a parlar de patrimoni cultural immaterial hi ha gent que arrufa el nas, que diu, ui, això del patrimoni cultural immaterial, hem vingut aquí a parlar de cultura popular i ara ja ens emboliquen la troca. A veure, intentarem aclarir-ho una mica i si em deixeu aquests 20 minuts, després tindreu ocasió de fer preguntes i crítiques, si convé, a partir de 5 punts informatius i una mica de reflexió, anirem a mirar el per què crec que això és l'instrument que ens pot ajudar molt a protegir la cultura popular. Anem pel primer punt. Primer punt, tall informatiu. El que ens passa aquí ens passa a tot arreu, està passant a tot arreu del món. No ens passa res que no passi en altres llocs. Hi ha moltes manifestacions en el món, aquestes cançons amb aquest instrument en forma de lira de la comunitat Mahdi, doncs és un exemple que està en perill. Els Tsars aquest de Nadal, que és una representació teatral de Bielorússia, també és una cultura popular que està en perill. A Bielorússia, en aquest cas, el Viyelge, una dansa tradicional mongol, també està en perill. Podríem esmentar-ne molts més, de la mateixa manera que aquí ja ens han desaparegut coses, hi ha coses que estan desapareguent a tot el món. Aquí ha desaparegut el ball dels confits que es feia aquí a Figueres, el ball de la marranxa que es feia a la Jonquera per l'aplec de Santa Llúcia, això. El ball de Nyacres i moltes més coses que han anat desapareguent, doncs arreu del món van desapareguent coses i algunes estan molt en perill de desaparèixer. Per tant, el que ens passa aquí està passant arreu del món i precisament per això es va decidir fer aquesta convenció que hem esmentat. Segon punt. El concepte de cultura popular i tradicional és relativament recent i no està gaire estès. Nosaltres ens entestem encara en aquest país a parlar de la cultura popular. De fet, ja ens mengem això de tradicional, però a veure, no és el mateix cultura popular que cultura popular i tradicional. Hi ha moltes coses que són cultura popular i no són tradicionals. El futbol forma part de la cultura popular, fins ara no es considera pas que sigui cultura popular i tradicional. Hauríem de distingir. Em direu que ens interessa és anar a les coses concretes i no embolicar-nos en debats filosòfics, conceptuals, de termes. Home, sí i no, perquè el concepte també és important perquè ens acota la realitat sobre la qual volem tractar. Si no sabem de què estem parlant, de vegades ens perdem. El concepte de cultura popular pràcticament, aquí es comença a fer servir amb la llei de cultura popular de l'any 93, per tant, tot just té 30 anys,
per un arqueòleg com jo, evidentment 30 anys no són res, però vaja, jo penso que per vosaltres tampoc és que estem parlant d'una gran tradició d'aquest terme, que a part ja us dic que té un ús a nivell global, que és el que venim a donar aquí, aquesta mirada global, molt reduït. Perquè us en feu una idea, la UNESCO sí que va fer una recomanació l'any 1989 sobre la salvaguarda de la cultura popular, i a l'hora de traduir a l'anglès aquesta expressió cultura popular i tradicional, la traducció en anglès és folklore. Folklore. Una paraula que aquí té unes connotacions una mica pejoratives, ja ho sabem, tot i que havien tingut folcloristes il·lustres a començaments del segle XX, a finals del XIX i això, per tant hi ha una tradició, però avui dia és una paraula en desús, però perquè us en feu una idea de com està de poc estès aquest ús a nivell internacional. Fixem-nos a més amb la definició. Si voleu quedem-vos amb la primera part, però esclar, cultura popular i tradicional és el conjunt de manifestacions de la memòria i de la vida col·lectives de Catalunya tant passades com presents. Però això és tot. Això és tot. Tot. Després ja concreta una miqueta i especifica que com són les festes i els costums, música i els instruments, que també estan relacionats amb les festes, els balls i les representacions, que solen anar molt lligats a les festes, les tradicions festives, perquè no és el mateix festes que tradicions festives. Llavors ja sortim una mica de la festa, creacions literàries, la cuina, no sé si ho sabia, la cuina forma part de la cultura popular i tradicional, de fa pocs anys i una mica políticament va interessar perquè es volia promoure una candidatura de la cuina catalana a la llista de la UNESCO i per això es va incloure, però ja veieu que a la pràctica, tot i que la definició ho abasta gairebé tot, a la pràctica està molt enfocat a les festes. Ho recordava el regidor fa un moment. Ara des de la Generalitat s'està actualitzant l'inventari del patrimoni festiu. Tenim una llei del patrimoni festiu, un inventari del patrimoni festiu, unes manifestacions, patrimoni festiu tradicional, una sèrie de... Tot aquest esforç que està en el patrimoni festiu no està pas igual en altres àmbits de la cultura popular. Per tant, és evident que a la pràctica hi ha una focalització en la festa, obviant molts altres elements de la cultura popular. Deixem-ho aquí de moment. Patrimoni cultural immaterial és el terme que s'ha decidit internacionalment per substituir una mica aquests conceptes que anàvem fent servir fins ara. Aquí fèiem servir cultura popular i tradicional. A França parlaven de patrimoni etnològic, sobretot. Ja ho van deixar de banda, des del 2010 ja parlen de patrimoni cultural immaterial també en les estructures administratives. En el món anglosaxó ja us he dit que parlen directament de folklore. Es va buscar aquest consens internacional i es va arribar a la conclusió que per protegir tot aquest món, tot aquest àmbit, el terme correcte era patrimoni cultural immaterial. Aquí, abans de cultura popular i tradicional, també es parlava de tradicions i costums. No sé si recordeu, des d'Òmnium Cultural hi havia tota una iniciativa que era tradicions i costums. Per tant, n'havíem dit de moltes maneres. No ens hem pas de capficar amb el concepte de de cultura popular i tradicional si tenim una cosa millor, que és el que jo intento defensar, diguem. És el concepte que s'ha decidit internacionalment després de molts debats i 181 països del món, dels 193 que hi ha a la UNESCO i dels gairebé 200 que podem dir que hi ha al món, han ratificat la convenció. Per tant, home, és una cosa que té un cert consens internacional. No és una cosa que quatre il·luminats s'hagin empescat. És veritat que hi ha alguns estats, podríem dir, significatius, rellevants, que encara no l'han ratificat, com els Estats Units, el Regne Unit o el Canadà, però vaja, allà ells, la gran majoria estan amb això. Per tant, aquest és el terme que s'ha consensuat justament per intentar protegir totes aquestes manifestacions immaterials que, com hem dit, estan en perill, estan desapareixent constantment. Aquest concepte no coincideix exactament amb el de cultura popular i tradicional, entre altres coses perquè aquest no va a buscar coses passades també, com el de cultura popular, us heu fixat, que deia coses passades com presents. No, centrem-nos en les coses presents, que prou feina tenim amb les coses que ens queden, com per embolicar-nos en recuperar balls o coses del segle XVI o XVII. Si algú ho vol fer, benvingut,
però com a país, com a societat, com a administracions, prou feina tenim amb el que ens queda, perquè aquest és un aspecte important també. Ens cal acotar una mica el saber de què estem parlant, perquè suposo que a aquestes altures ja tots en som conscients, els recursos són limitats. Els recursos són limitats, no tenim diners per fer tot el que ens agradaria fer. Per tant, hem de prioritzar, hem de concentrar-nos en algunes coses i hem de saber de què estem parlant per poder-hi actuar. És molt maca la definició de cultura popular i tradicional, estaria molt bé poder-nos dedicar a tot, però a la pràctica no passa, a la pràctica ens quedem amb les festes només. Llavors, amb aquesta convenció volem racionalitzar-ho tot una miqueta més. Aclarim també, perquè una de les coses que fa arrufar el nas quan es parla de patrimoni immaterial és que això és el que diu la UNESCO i la UNESCO ho fa per criteris també polítics, econòmics, etc. No, a veure, patrimoni cultural immaterial no és allò que declara la UNESCO, i ho poso entre cometes perquè la UNESCO és que no declara res. Això és el que ens expliquen els mitjans de comunicació. No és que vulgui donar les culpes als mitjans de comunicació ara. A veure, els mitjans de comunicació fan la seva feina i algú els hauria d'explicar també les coses, perquè no neixen ensenyats com ningú. Per tant, algú els hauria d'explicar que hi ha aquesta convenció de la UNESCO, com funciona, etc. Avui no tenim temps de fer-ho. O sigui com sigui, ells, quan hi ha aquestes reunions internacionals, diuen la UNESCO ha declarat que el toc de campanes, toc manual de campanes és patrimoni cultural immaterial. No, és que no és veritat, és que és mentida directament, la UNESCO no declara res. La UNESCO inscriu en una llista coses que ja són patrimoni cultural immaterial, perquè és un dels requisits previs que el que es presenten com a candidatures ja sigui patrimoni cultural immaterial. I ho inscriuen en una llista senzillament per sensibilitzar, no perquè aquesta llista sigui més important que altres coses, no perquè el que hi hagi allà tingui més valor que les altres coses, no? Sempre s'insisteix, a més, que específicament és que no és així. Tot el patrimoni cultural immaterial té el mateix valor, no n'hi ha de més maco que altre. Que estigui a la llista no vol dir res. Que alguns ho vulguin aprofitar per fer promoció econòmica, per penjar-se medalles polítiques, internament, per reforçar la cohesió social del seu moviment, etc. Tot això està molt bé, però tinguem clar que el patrimoni cultural immaterial no és el que digui la UNESCO, és el que diu la gent. La definició de patrimoni immaterial és que és patrimoni immaterial allò que la comunitat que el manté viu consideri que és patrimoni cultural immaterial. Per tant, és la pròpia comunitat. No són els experts ni les administracions qui diuen que és patrimoni cultural immaterial, és la pròpia comunitat. I punt cinquè, l'administració no arriba a tot arreu i es mou per prioritats. Suposo que a aquestes altures de la vida ja en som conscients també, però no està de més recordar-ho, perquè de vegades nosaltres insistim a veure, ja tenim l'administració, ens ha passat una cosa interessant potser d'analitzar, si més no, que cal tenir present. És evident que en l'època de la transició, finals del franquisme, hi va haver tot un moviment associatiu, potent, la gent hi posava moltes ganes, molta voluntat, molta lluita, molt d'esforç personal, i llavors van arribar ja l'administració catalana, la Generalitat, van començar a tenir institucions i tots ens vam relaxar una mica. Reconeguem-ho, tots ens vam relaxar una mica. Ja tenim l'administració, i per això podria parlar del món de l'arqueologia, que també va passar en moltes coses. Ja tenim l'administració, vaja, ja hi ha les lleis molt maques que diuen el que s'ha de fer, tots tranquils. Anem fent com sempre, evidentment vosaltres continueu treballant dia a dia, picant pedra en els vostres àmbits, però d'alguna manera hem deixat que l'administració ens ho resolgués. Després ja hem anat veient que a veure és que l'administració no... I hem de ser conscients que l'administració no pot complir tot el que diuen les lleis. És que si mireu les lleis, ja ho hem vist abans, l'exemple de cultura popular, que diu la definició i a què es dedica concretament l'administració. Per tant, no arriba a tot arreu i es mou per prioritats. Llavors, potser nosaltres hem de contribuir a marcar aquestes prioritats. Moltes entitats de la cultura popular, ja sabeu que en l'àmbit de la cultura popular la direcció general, el que avui és direcció general, inicialment es va organitzar, ja són grandets una mica per dir-ho potser clarament, per repartir subvencions. I ja sabem que des de les administracions
repartir subvencions és una manera de tenir el pati tranquil, i això és una cosa que funciona, en general funciona, perquè una entitat que rep unes subvencions públiques, doncs a l'hora de queixar-se potser es mossega una mica la llengua perquè té por perquè això funciona, i les administracions ho saben i les administracions ho apliquen, ja són grandets. Admetem-ho, siguem-ne conscients, perquè si volem fer alguna cosa realment que serveixi per protegir la cultura popular, hem de dir les coses pel seu nom i hem de ser conscients d'aquestes dificultats. I el resultat, doncs, això, que ens hem anat aprimant una mica de força social, no?, les entitats, i creixent una mica de recursos. No és que tinguem grans recursos, però vaja, a vegades amb sessions de locals de l'Ajuntament, les subvencions per projectes, etc. Per tant, no sé com anem de temps, jo espero que bé. 10 minuts més bons, molt bé. Hem anat per feina, Bueno, si no tindrem més temps per preguntes o per criticar. Anem al tema, què podem fer per això? Tot aquest rotllo està molt bé, però a veure, veníem aquí que ens expliquessis una mica què podem fer. A veure, no sóc tampoc un màgic que vingui aquí ara a donar-vos les solucions perfectes, però algunes coses que en la meva opinió són importants, no?, i per les quals hauria de passar el que puguem fer per protegir aquesta cultura popular i tradicional. Primera, evidentment, ja ho heu vist des del començament, ja he marcat el territori, fem aquest canvi de paradigma, posem-nos una mica ja en línia amb el que s'està fent internacionalment i passem ja, no dic vosaltres només, a nivell de país, passem ja això del patrimoni cultural immaterial, que és una concepció diferent, és una concepció més pràctica també, més pràctica d'actuar sobre aquesta realitat. La Convenció posa moltes obligacions que els estats i les administracions han de complir sobre sensibilitzar, sobre dotar els recursos necessaris, sobre identificar quin és el patrimoni que tenim, moltes coses. Us recomano que hi feu un cop d'ull perquè realment és impressionant tot el que s'estableix aquí. Per tant, fem aquest canvi de paradigma, posem-nos en onda internacionalment. Aquí encara estem amb la Direcció General de Cultura Popular i Tradicional. La Convenció aquest any fa 20 anys, es va aprovar el 2003 i va entrar en vigor el 2006. Potser que anem canviant... Sí. Potser que anem canviant una mica ja el xip, perquè tenim aquest instrument que ens pot ser molt útil precisament per tot aquest nostre món. Hem de millorar l'autoestima. No ens amaguem tampoc que moltes coses de la cultura popular i tradicional van desapareixent aquí i arreu del món perquè hi ha una certa resignació, que el progrés, l'evolució ens passaran per sobre, ens passaran per davant, ens apreten, evidentment, també. Hi ha molta competició amb noves manifestacions que arriben gràcies a la globalització, que tot això és el que va generar en el seu dia que sortís la Convenció. Llavors, davant de tot això, de vegades estem una mica aturats, una mica allò com si no ens atrevim. No, hem de millorar la nostra autoestima. Hem de dir, a veure, que això és una cosa que té un valor, que és un element fonamental de la nostra identitat cultural. I la nostra identitat cultural és la nostra contribució a la diversitat cultural de la humanitat. Sabeu allò del global i el local? La diversitat cultural de la humanitat és un bé, és una cosa positiva. Això ja ho tenim clar des de fa un cert temps. Però, esclar, la diversitat cultural és la suma de les identitats culturals individuals i de cadascuna d'aquestes la part immaterial és fonamental. I aquí és on estem nosaltres, mantenint aquesta identitat cultural catalana a través de la cultura popular, del patrimoni immaterial. Millorem l'autoestima, treballem una mica per això i no ens arronsem quan surten aquests... No ens deixem arrossegar per aquests debats mediàtics de vegades que hi ha, i pel que és políticament correcte. Ara, que si hem de deixar de tirar petards per Sant Joan perquè molesten els gossos.
potser que, a veure, primera, em sembla molt bé que plantegem el tema, però la gent que vulgui continuar tirant petards tampoc té per què callar-se i dir endavant, perquè si no què em diran, que no sé què, que es pensaran que sóc un torturador d'animal. Home, doncs plantegem el tema obertament, fem-ne un debat. A veure, suposo que hi deu haver gent que tira petards i té gossos també, a veure què en pensa aquesta gent. I fem un debat civilitzat, i si cal canviar alguna cosa es canvia, però no així perquè sí, perquè nosaltres ens callem i ens mosseguem la llengua, anem assumint que passin coses i ens passin per damunt. Millorem la nostra autoestima. Això passa també per sumar més gent, evidentment, això ja ho sabeu, això ja no cal que us digui, ja sabeu que són pocs, que sou pocs en cadascuna de les vostres entitats. I això com es fa? I això com es fa? D'acord. Penseu, però, que la gent no es posa només a la colla sardanista o a fer gegants o a fer castells o a fer pessebres vivents o a fer el que sigui només perquè és un forofo d'aquella manifestació. No, la gent també busca altres coses, tinguem-ho present. La gent busca una xarxa social, busca una integració en un entorn, busca un treball pel país, ni diguem Empordà, ni diguem Catalunya, ni diguem com vulguem. Per tant, la gent no només busca aquell monotema, també busca altres coses col·laterals. Tinguem-ho present també, potser és una manera també de ser més sensibles a facilitar coses que puguin engrescar més gent. I amb aquesta millora d'autoestima, i si som una mica més de gent, hem d'organitzar-nos i fer lobby. És a dir, ja hem dit, l'administració es mou per pressions. Hi ha uns sectors que pressionen més que altres. El sector turístic, és a dir, segur que la regidoria de turisme i la regidoria de cultura popular, doncs algun debat tindran, o seria desitjable que el tinguessin, no? Perquè, clar, des de turisme ara tot és organitzar Halloweens, perquè, clar, això ens vindrà més gent aquí, veuràs tu el que farem, això anirà bé per l'economia, que tal i qual. I mentrestant, no? La Castaguin, ara s'han inventat la Castaguin que fan avui no sé on. Hem d'organitzar-nos i fer lobby. No ens regalaran res, no ens regalaran res. Hem de treballar més i això, i fer lobby. I fer lobby vol dir organitzar-se. Potser crear una coordinadora, ja tenim l'ens de l'associacionisme cultural, és veritat, potser massa gran, potser una coordinadora d'entitats de cultura popular o de patrimoni cultural immaterial de l'Empordà o de l'Alt Empordà seria una iniciativa que permetria sumar forces i fer una mica més de pressió. Per què no? Organitzem-nos i sapiguem que no ens regalaran res, que si no ens ho treballem, l'administració es deixarà arrossegar per les pressions que li arribin d'altres sectors, i si nosaltres no ens convertim en un lobby, doncs tenim més les de perdre, senzillament. De vegades l'administració només entén el llenguatge. Mireu els animalistes, l'enrenou que fan. Vaja, jo no em penso pas que siguin la majoria del país, però han sabut fer lobby, han sabut organitzar-se, han sabut fer accions mediàtiques, aprofitar una certa onada també política i van aconseguint coses, doncs per què no nosaltres? La transmissió a la mainada és una cosa que segur que ja feu des de totes les entitats. Jo aquí volia fer alguna reflexió. A veure, primera, que la transmissió a la mainada no passa només per les escoles. No, això que ho facin a l'escola. No, l'escola prou feina té també. L'escola prou feina té. Això ho hem de fer sobretot en l'entorn familiar i en l'entorn social més immediat. Aquesta transmissió a la mainada. I a la mainada alguna cosa li quedarà. També hi ha elements del patrimoni immaterial o de la cultura popular que potser no són per mainada, però aquí estem generalitzant, lògicament. A la mainada alguna cosa li quedarà. No ens obsessionem gaire amb el jovent. És a dir, dels 14 o 15 fins als 30 o potser fins i tot 40 anys, oblidem-se'n una mica. A veure, enteneu-me. El jovent és jovent. El jovent el que vol és canviar el món. Llavors tots hi hem passat, no? Tots hi hem passat. Generalitzem, sempre hi ha excepcions, però tots hi hem passat, volem canviar el món quan som joves.
no estem per reproduir el que fan els nostres pares. Al contrari, tot l'inrevés del que facin els nostres pares. Per tant, no ens hi capfiquem gaire amb aquesta gent. Ara, si hem fet feina amb la mainada, aquest jovent, que ara no ho sap, ara encara no ho sap, però aquest jovent tindrà 40 anys també, i després 45, i després 50 si Déu vol. I llavors ja no serà jovent, i llavors mirarà la vida d'una altra manera, i veurà les coses d'una altra manera. I llavors dirà, ostres, allò que em van, i que jo tinc encara a dins, ostres, ara jo ho vull recuperar. Ostres, ara sí que veig, ostres, caram, haurà canviat. Siguem conscients d'això. Si hem fet la feina quan som petits, potser després en traurem alguna cosa. Fer més recerca. La recerca és indispensable. Conèixer una mica com han anat evolucionant les nostres manifestacions de cultura popular. La sardana avui té una imatge. La sardana era una dansa absolutament moderna, revolucionària gairebé en el seu moment, que per cert, la sardana es va imposar, diguem, no? Es va estendre fent desaparèixer el contrapàs. Igual que el contrapàs s'havia imposat fent desaparèixer algunes danses anteriors. Per tant, les coses evolucionen. No vull dir que hagi de desaparèixer la sardana. No. Però vull dir que si sabem com s'han originat les coses, no hi ha cap tradició que sigui eterna. De fet, la majoria de les que tenim daten de finals del XIX. La majoria de les tradicions que tenim no són tampoc que vinguin de l'edat mitjana, n'hi ha que sí, però no totes. Tot el que té a veure amb el corpus, els gegants, tot això ve de les processons de corpus de segles enrere, i després van sortir d'allà i es van convertir en altres coses. Conèixer tot això ens pot ajudar a prendre les decisions d'avui, perquè tindrem aquesta perspectiva històrica i ens ajudarà a prendre les decisions de com volem enfocar per mantenir aquell element. I potser una idea també, a part de crear la coordinadora, seria començar per fer aquest inventari. Ja us he dit, no tenim recursos per tot. Acotem una mica què és el que tenim, sapiguem què és el que tenim i on volem dedicar els esforços col·lectivament. Per tant, fer un inventari del que tenim avui dia potser no estaria de més per començar a planificar la feina. Si no sabem el que tenim, difícilment hi podrem actuar a sobre. I si no actuem sobre tot aquest món de la cultura popular i tradicional o del patrimoni cultural i material, digueu-n'hi com us plagui, ja sabeu la meva opinió, però si no actuem sobre aquest món, la cultura catalana es anirà apagant i amb ella una petita part de la diversitat cultural de la humanitat. Gràcies. Moltes gràcies, Lluís. A més, si mireu els rellotges veureu que són les 10 en punt i, per tant, a part d'una ponència inaugural magnífica, també una puntualitat magnífica. Moltes gràcies i ara convido tots els 4 ponents de la primera taula, però abans, si algú de vosaltres desitja fer alguna pregunta al director general, és el moment d'aprofitar per parlar amb ell o per, més que res, plantejar-li alguna qüestió dels temes que ha tractat. Sí? Jordi Gallegos. Vinc amb la... Espera, que aquesta escaló... Lluís, perdó. No dic Anna Lluís. Hola Lluís, ja ens coneixem de la Confederació, de la Comissió de la Sardana al Patrimoni. Una petita puntualització, el Ball de Nyacres quasi està desaparegut, però no desaparegut perquè a l'Escala el ballem per la Festa de la Sal, és una de les 3 danses ancestrals que fem, i ara amb el company, amb en Joan Gómez, ens suscitava, quan parlaves de patrimoni cultural i material, ens suscitava una pregunta. Nosaltres que ens movem en el món de la cobla, de la sardana, de la recuperació de patrimoni musical, de la recuperació de sardanes, d'obres per a cobla, les partitures, les particel·les, les incloguem en el patrimoni cultural i material o és patrimoni cultural material? A veure, les particel·les formarien part del patrimoni material, però hem de tenir clar, perquè el patrimoni material evoluciona, no ens pensem que la cultura popular i tradicional no ha evolucionat, sempre ha evolucionat, no és una cosa fossilitzada.
Per tant, hem de tenir clara quina és l'essència de les coses, i per això deia que convé fer recerca, perquè llavors tenim més elements per poder valorar què és el que on hem de posar més esforç que en altres coses. Per tant, les particel·les, com a part material del que seria la sardana, serien un ingredient d'aquest element, però en elles soles no serien patrimoni immaterial. Podrien ser patrimoni musical, patrimoni documental o el que fos, però amb elles sí. Quan es faci, el dia que es faci aquesta feina de fer inventari de les coses, és on s'han d'anar aclarint aquests petits detalls. I això què inclou? I això ho ha d'anar decidint cadascú, cada comunitat, quan defineixi aquell element, perquè és la manera que llavors sabrem on hem d'actuar. És molt important, és fonamental tenir les particel·les o és més important, mantenir que hi hagi cobles? No ho sé, m'ho invento, doncs no ho sé, vosaltres ho heu de dir, la comunitat sardanista ho hauria de dir. Però en tot cas, amb la definició de la UNESCO Patrimoni Immaterial, inclou els béns mobles i instruments i coses i documents associats. Xavier Colomer també vol formular una pregunta. Més que una pregunta, és una petita reflexió. Ara al final, en el diagnosi que parlaves del jovent, entenc molt la reflexió per on va, crec que és encertada en part, però també crec que hem de posar la mirada en què la lògica que hi ha a la societat no és la mateixa que fa 20-30 anys. És a dir, que no és tan fàcil, enteneu-me fàcil, ho poso entre cometes, com que al final els joves no fan el que fan els pares, però en un moment hi haurà aquest retorn a casa, en aquest sentit, perquè ara tot penso que ha canviat molt la societat i tot el que sigui col·lectiu en la gent jove es veu amb molta més distància. I ho dic encara per formar part d'aquest col·lectiu, en certa forma. Però i a mi em preocupa perquè jo veig els meus entorns de gent i no veig proper el retorn d'aquesta gent a aquest tipus d'espais col·lectius compartits en què es busca una cosa comunitària. Per tant, ho dic sobretot perquè hem d'estar molt alerta a no pensar les fórmules en què ens havíem mogut, sinó que costa molt arrossegar gent jove i només cal mirar aquesta sala o qualsevol sala de qualsevol acte, perquè jo vaig en campanya electoral i em fixava molt i deia, hòstia, soc el més jove de la sala i el que ve després em porta uns quants anys. I això a vegades a mi és una cosa que em preocupa i que no sé com podríem arribar a lligar això. Era un comentari, només disculpeu si és fora de lloc. No, molt adient, que us ho agraeixo. Sí. En tot cas, en Jordi, la Sió. Hola, jo voldria comentar que has presentat una mica que el fet de que la UNESCO declari bé cultural i material de la humanitat com una cosa sense importància i supèrflua, que la posen en una llista i ja està. Evidentment tots sabem que allò és un bé cultural i material, això en som conscients i sobretot la gent que fa anys i panys que ens hi dediquem sabem el que costa de mantenir-ho i tal i qual. Però el que jo vull dir és que el fet de que la UNESCO l'afegeixi en aquesta llista o el declari bé cultural i material de la humanitat és molt important. Jo he estat a la coordinadora de les Colles Castelleres de Catalunya en el moment en què preparàvem el dossier per demanar-ho. I també estic ara a la confraria de campaners i carillonistes de Catalunya. I et puc dir que el fet tan simple d'afegir-ho en una llista o de que la UNESCO el declari bé cultural i material de la humanitat ha sigut importantíssim pel fet cultural que estàvem o que estem treballant. Els castells ja tenien una certa difusió, però va ser un revulsiu molt important, li va donar molta més difusió. I del toc manual de campanes no en parlem. D'estar amagats i gairebé l'ostracisme ha passat a ser superconegut, a apuntar-s'hi la tira de gent a la coordinadora, a fer-se cursos de campaners i ha sigut importantíssim. Per tant, jo el que volia dir és que per mi és molt més important que el fet que dius tu, allò només és posar-ho en una llista. Crec que és molt més que això, perquè és destacar-ho, és donar-li llum i que es conegui. Sí, està molt bé que ho diguis. No seré jo qui negui la importància d'estar a la llista, ho sap el Jordi i la Montserrat, que estic treballant amb la candidatura de la Sardana a la llista representativa, vaig estar en la dels Castells també, i per tant
té importància per la comunitat, pot tenir molta importància per la comunitat practicant si ho sap aprofitar. Jo ho deia en aquest context de les coses que hem de fer i una mica pensant amb la gent, perquè se senten crítiques cap a la UNESCO i cap al concepte de patrimoni immaterial, sobretot quan inscriu coses com la baguette, no? O la pizza o no sé què. I llavors, cap a la gent reticent al concepte de patrimoni immaterial, només volia deixar clar que qui diu que és patrimoni cultural immaterial o no, no és la UNESCO. I és veritat que en teoria és només una llista que ha de servir per sensibilitzar sobre el valor d'aquest patrimoni, però que a la pràctica per una comunitat determinada pot ser molt útil per reforçar la cohesió social, donar-li visibilitat, etc. També us podria posar exemples de casos en què la dieta mediterrània també està a la llista de patrimoni immaterial i ha canviat alguna cosa. La dieta mediterrània era una operació econòmica descarada, vull dir, allò va sortir els primers que hi van donar suport van ser els ministres de Sanitat de la Unió Europea, perquè us feu una idea, i els ministeris de Cultura els hi va arribar des de dalt, des dels seus consells de ministres respectius. Hi havia una indústria agroalimentària forta al darrere, però vull dir, hi ha casos en què tampoc s'ha notat tant, però no negaré la importància de ser-hi i si algú vol ser-hi, benvingut, però allò no és la panacea de res. Pot ajudar molt. Sí. Sí que curiosament és que volia comentar el mateix que ha dit en Jordi, no? Perquè jo estic aquí també en representació de la confraria de carilloners i campaners de Catalunya i és veritat, el que ha dit ell jo també ho pensava comentar, però també m'ha agradat molt el comentari que has fet sobre que aquest reconeixement que té la UNESCO, o la llista famosa, es produeix perquè darrere hi ha unes persones que fa molt de temps que hi treballen. Potser de manera més oculta perquè no han trobat aquest trampolí, però que és molt important, poder-ho aconseguir és molt important, com ha dit en Jordi, perquè és com un revulsiu, no? És una mena de trampolí. Ens movem tots amb el que surt a les notícies i surt un dia, és un gran esclat, però després, si no hi ha una força darrere que apreta, s'apaga, no? És una notícia que dura un dia. I en aquest cas no ha sigut així. O sigui, persones que fa temps que treballen a darrere, que tenen molt de treball constant, que fa temps que hi estan a sobre, quan es produeix aquest fet que salta la notícia, s'ha d'aprofitar molt, perquè si se sap aprofitar és el trampolí que te catapulta cap fora. I és veritat que en el cas dels campaners està sent així, ho hem d'aprofitar. I tota la raó del que has dit, no? Que sí que és veritat, però perquè hi ha una força darrere que apreta. I volia, és com un to d'esperança, que si estem posant esforç, a la llarga pot tenir fruits molt bons. Si se'ns desapareix, és el que has dit com a cloenda, se'ns desapareix la nostra entitat, que és el que hem de preservar, per fer més ric l'entitat global. Gràcies. Sí, moltes gràcies. També de vegades està a la llista, preguntes als castellers, comencen a estar preocupats, a veure si morirem d'èxit, perquè ja es comencen a moure molts diners, es comença potser a desvirtuar una mica amb tantes actuacions que es van fent pel món, potser la banalització de la manifestació comporta uns certs riscos de vegades també. Sempre s'ha d'estar allà buscant l'equilibri, la vida és una cerca d'equilibri constant. Molt bé, si us sembla ho deixem aquí per començar ja la primera taula. Lluís, moltes gràcies, un aplaudiment per ell, molt amable.